Bueno, el partit el valoraria en que nosaltres hem estat superant la primera part, hem portat un ritme alt i bo de partir, hem tingut les ocasions. Sabem de la contundència que té en Terrassa i a dalt, perquè té jugadors amb molta qualitat. Sí que la segona part, els 15 primers minuts, el Terrassa ens ha apretat, nosaltres hem perdut al mig del camp. La lesió de Puerto ens ha apretat una mica, ens ha apretat al mig del camp i l'hem perdut. I ha sigut quan ells ens han empatat el partit. A partir d'aquí, crec que el partit s'ha tornat una mica boig i hem tingut arribades nosaltres i les han tingut ells i qualsevol dels dos podia haver marcat. Futbol, 1-1, un punt per cada un i això acaba de començar, queda molta jornada i a seguir treballant i ja de cara a la vida de la setmana. Amb el Tarragona no esperava un resultat així abans de jugar? Un resultat així? No, m'esperava un partit obert perquè els havíem vist, és un equip que li agrada jugar a futbol, és un equip que amb noms per jugadors de molta qualitat i sabíem que era un partit que si nosaltres volíem guanyar havíem d'estar molt bé. Però érem conscients també que el Terrassa també, si volia guanyar aquí, costaria, no? El Terrassa que havia jugat en Terrassa amb la dinàmica que portava, bueno, era complicat, però bueno, ha sigut un partit maco, atractiu i bé, seguia endavant, que és el que dic. La selecció de Puerto, el partit ha canviat totalment. Sí, és que no és que ens hagi afectat, però ens ha trastocat una mica al mig del cap. Nosaltres teníem previst uns altres canvis i això ens ho ha trastocat una mica. I a partir d'aquí sí que és veritat que hem perdut una mica al mig del cap fins al gol d'ell. A partir del gol d'ell, ja torno a dir, el partit s'ha tornat una mica bon i hi havien arribat les seves com arribades nostres i qualsevol de tot. Em vaig content per el... Era molt complicat, molt difícil, venien amb tota la intenció de sumar els punts, però no hem trobat el nom d'equip. Aquí ja des de la situació no corresponia amb la proposta que feia. Ens ha costat molt, la segona part hem millorat, i amb aquest segon punt ja s'ha fet la millor que l'hem fet nosaltres els darrers minuts a aquesta darrera de Carlos, no? En tot cas, avaluant. Hem anat als 90 minuts, crec que un just. La primera part no m'ha estat bé, però els errors que hem comès no ens han costat cap gol. Les intervencions de mèrit, ells ens han generat problemes, que efectivament s'ho comptat mal a la segona part. Va un gol a un minut i de penal, doncs, condiciona perquè varia tot el que passa. A mi ni tot el que es prepara durant la setmana ja no serveix absolutament res. Ja és un altre partit, tenir dos a buscar i tenir que entrar ràpidament estava perquè les unes de sentir les condicions de dos i jo crec que ens coneixia molt. No n'he parlat amb el jugador, perquè la meva posició m'agafa molt, no sé, m'he de preguntar, l'he dit, l'estic a la demà, l'has preguntat amb el tip, amb el tip, amb el tip, aquest és un desplaçament molt difícil, molt complicat. Ha guanyat dos partits, ha guanyat dos, ha guanyat dos, que s'havien faltat a pals fortíssims. Aquest desplaçament és un desplaçament difícil. Analitzant els 90 minuts, una satisfacció total no la tens. Quan no ets capaç de guanyar, no creus que és important, i aquest equip hauria competit, ha donat la cara, no hi ha perdut la grava que has partit. Els darrers minuts hem jugat a camp contrari, els darrers minuts hem acabat a l'àrea del Pompeia, i això també és un pas important, no? No m'ha negat quines són les instruccions i quines les instruccions. Molt millor les instruccions. A mi ens ha costat perquè tot el que hem preparat, i com teníem que tocar la sortida de Xavi Muro, i com teníem que començar a la posició de Lluís, dintre, una altra contra, i un altre partit, és una altra història, nosaltres ens hem desdibuixat en la segona part, ens hem passat amb problemes, ens hem tingut més problemes. És un jugador que ens pot aportar competència per bandes, és un jugador que m'he fet aquí, que el míster va reconvertir a lateral quan era un jugador habituat a jugar a banda i amb posicions més atacants, i avui hem decidit ubicar-lo per la banda de posició de dos jugadors perquè ens tingués aquest canvi que hem vist quan ell ha jugat. A la
primera part, la davantera sembla desconnectada del partit. Bueno, més per mèrit del Cornellà que per de mèrit nostre. No tenim la pilota, no som el mateix equip, i el Cornellà ha sabut jugar-se. Llavors, nosaltres quan recuperàvem era un equip massa llarg, per al que preteníem, desubicat damunt del terreny de joc, dubte probablement del gol inicial, però evidentment també perquè ja té molt a dir, no? I ho ha fet durant els primers 45 minuts. La segona part hem sabut compensar-ho molt més bé. És evident que el Terrassa té molt ben complicat, però avui hem vist excepcionalment Diego Gómez. Ja el vam veure la setmana passada amb intervencions de molt mèrit. És un porter jove amb una projecció enorme, que a la primera meitat ha tingut intervencions de molt mèrit. És veritat que voldria que el meu porter participés menys, però també és veritat que l'hem portat perquè ens doni punts, i avui ha fet intervencions que et donen punts.